Moltíssimes gràcies. Endavant, sisplau. Moltes gràcies, Carles, i moltes gràcies a la Diputació per deixar-nos exposar la nostra experiència. A més, quan l'Elisenda parlava i deia els impactes finals, pensava, ostres, aquest i aquest, i anima a veure també quan vas veient que anem posant entre tots coses en comú. Jo us explicaré l'experiència de Cornellà, que de fet porta tot un recorregut. O sigui, diguem que l'enverdiment de la plaça dels Horts, que és el que explicarem avui, ja va començar l'any 22. Però primer de tot, em sembla que alguns de vosaltres ja ho sabeu, Cornellà té un projecte, és un projecte estratègic que va començar el 2016 per renaturalitzar la ciutat, per intentar crear una infraestructura verda real que al final ens acosti això, la natura a tota la ciutadania. I per altra banda us volia presentar l'índex de vulnerabilitat climàtica, que això amb les companyes de l'àrea metropolitana van elaborar, també per exposar això, em sembla, deu ser no sé si això que assenyala, sí, no? Veieu aquí aquesta taca de color fúcsia, és el barri de Sant Ildefons. És el barri de Sant Ildefons, que és el barri que té un terç de la població del municipi, parlem de prop de 30.000 habitants, i que és un dels 5 barris més vulnerables de l'àrea metropolitana pel que fa a l'impacte de la calor. Llavors, la veritat és que quan ens plantegem actuacions a fer, també intentem posar el focus en aquells barris on tenim població més vulnerable a l'augment de calor. I per altra banda també tenim, igual que suposo la majoria dels vostres municipis, el Pla d'Acció al Canvi Climàtic. En el nostre cas es va aprovar el 22 i també vam veure que, suposo que igual que en molts dels vostres municipis, que el principal impacte que teníem a Cornellà eren les onades de calor i l'augment de temperatura. I entre les accions que vam desenvolupar hi havia una que era aquesta del disseny i creació d'itineraris climàtics. Llavors, l'any 22, amb el suport d'aquí de l'Helena, de la Brenda i de més, de l'àrea metropolitana, ens van convidar a fer una prova pilot que era crear un itinerari climàtic. Llavors, aquest itinerari, que us l'assenyalo aquí una mica, perquè no es veu massa bé, però és aquesta línia blava, el que pretenia era unir diferents refugis climàtics, que en el fons eren equipaments com podien ser el mercat municipal, biblioteca, el centre cívic, perquè la gent pogués desplaçar-se a peu sense patir les altes temperatures. Llavors, això va ser tot un procés perquè vam començar dissenyant-lo, però vam crear tot un procés participatiu també gràcies al suport del Pacte d'Alcaldes, que ens oferien uns assessors, que el que van fer va ser ajudar-nos a crear una experiència de codisseny, que potser tampoc no teníem massa experiència fins ara a Cornellà, i crear amb la ciutadania aquest itinerari. I ho vam fer fent tallers, fent passejades amb ells que ens indiquessin la gent quan anava pel carrer on tenia calor, on volia una font, on volia un espai per seure. Abans veia el dibuix i dic, és que és ideal el dibuix que heu creat per la jornada. L'arbre, el banc i la font. Al final són 3 elements que necessitem i no necessitem massa més per no patir calors. Una mica el que vam fer va ser això. I vam acabar l'any 24 creant a través de... Us ho dic perquè a vegades són petites oportunitats. Hi havia com un repte de mobilitat que et podies presentar i em sembla que eren, no sé, Mireia, si eren 75.000 euros, ara no recordo de memòria, i no tot era per nosaltres, de fet, perquè creaves un consorci, però amb la Universitat de Nàpols, que formava part del United Climate Change, no sé què, Network, Research Network, ens van oferir fer una cosa que tampoc segurament no haguéssim fet, perquè com a municipi era més complicat, que era fer tota una modelització de la calor al barri de Sant Ildefons, i en concret en aquest itinerari. I això el que ens permetia era veure a nivell més científic on teníem més calor o menys. A veure què passi. Espera, a veure, no passa. Ara m'he passat jo. Llavors, quan vam recórrer aquest itinerari, un dels llocs on vam veure que podíem actuar gràcies a la vostra subvenció de l'Adaptaclima era aquesta plaça que està al costat dels Horts de Sant Ildefons, que era una plaça, el que dèiem, totalment infrautilitzada, amb poques ombres, i que, per tant, vam veure també amb aquesta modelització que us deia de calor. De fet, aquí podeu veure en la primera gràfica com seria l'any 2040, no es llegeix massa bé, però com seria si no féssim cap actuació, i aquí l'any 2040 si apliquéssim algunes d'aquestes actuacions de verd i com ens disminueix la temperatura. Llavors, diguem que l'objectiu bàsicament va ser aquest, crear un espai d'estada que s'utilitzés per la ciutadania de Cornellà,
aportant ombres per tal de rebaixar la calor. I com a objectius específics, com us imagineu, augmentar la cobertura arbòria, la vegetació arbustiva, la biodiversitat, crear aquest espai d'estada que dèiem i fer que tinguéssim aquest itinerari que ens connectés entre els diferents refugis climàtics i els diferents espais. Llavors, ara la Mireia us explica en concret l'acció que vam fer. Sí, doncs jo us explicaré una miqueta que... A veure, he anat enrere, no? Ara. Us explico una mica com vam dissenyar... És una actuació, en el fons, senzilleta. Veureu després que a nivell de pressupost, amb poc pressupost, vam aconseguir un efecte bastant interessant de transformació d'un espai que fins aleshores, com veureu després amb les fotografies, era un espai bastant amb molta insolació, amb poc arbrat, amb alguns bancs i algunes cadires, amb elements per fer esport, uns pedals per fer esport, i que veiem que la gent era un espai que volia utilitzar perquè quedava a prop de molts equipaments i al mig de molts equipaments. Llavors el que vam fer va ser intentar ampliar aquesta superfície verda creant de forma senzilla amb travesses de fusta unes jardineres grans al voltant també d'arbres existents que estaven molt poc desenvolupats perquè el sauló és un espai de sauló, està molt compactat i a més fa una miqueta de pantena amb la qual cosa es generaven solcs que arrossegava tot el sauló cap a la part de baix. I aquí teniu l'esquema una mica dels escossells que es van fer, de les jardines que es van fer al voltant dels arbres existents i dels nous arbres que es van plantar amb escossells grans, alguns més petits, alguns més grans, i com tots aquests escossells van estar vegetats amb espècies arbustives i herbàcies. El que vam fer és això, construir 2 jardineres grans, 11 escossells elevats, on s'hi van plantar aquests arbres nous, i drenatges soterrats per evitar tot aquest problema dels solcs que teníem. Després, inclòs en aquesta obra, s'hi van instal·lar nou mobiliari i vam doblar la quantitat d'espais per seure, alguns d'ells sense aquests elements d'esport, que és una de les coses que ens havien reclamat en aquell itinerari climàtic que vam fer amb ciutadania, és un dels temes que va sorgir, i es van plantar 11 arbres, vam passar a 19 arbres, o sigui, plantant aquests 11, i es va instal·lar rec automàtic per degoteig, perquè totes les espècies, sempre que totes les plantacions que es fan són per degoteig, i eren espècies triades amb baixos requeriments hídrics també. I el que diguem així com innovadors per nosaltres, perquè no acostumem a fer moltes activitats amb participació ciutadana tan directa, de transformació d'un espai, aprofitant que ja havíem fet aquesta actuació prèvia d'identificar l'espai a transformar, vam fer una plantada comunitària de les espècies arbustives en aquestes jardineres. I aquí teniu una de les imatges. Llavors, al final, amb una actuació relativament senzilla, no és una gran obra de reurbanització, però amb una actuació més o menys senzilleta vam aconseguir augmentar bastant la superfície vegetada, un augment de biodiversitat amb aquestes 10 noves espècies vegetals, entre arbres i herbàcies i arbustives, i aquests 19 arbres totals que tenim a la zona i que milloren moltíssim el confort tèrmic de l'espai. No ho tenim mesurat, però és una percepció també que hem també vist que ha augmentat la freqüentació en aquest espai i sempre veiem gent aprofitant els espais d'estada i l'espai per seure. Aquest és el pressupost de l'actuació, allò que són uns 35.000 euros del cost total, dels quals amb el suport de clima es va finançar uns 22.000. Hem de dir que no va ser l'única actuació que hem fet amb aquest suport. També volíem esmentar que vam renaturalitzar uns altres 2 parterres. En aquest sentit, volíem destacar l'altre per tots aquests elements que dèiem i perquè tot aquest trajecte que tenia previ, però també vam renaturalitzar 2 espais que estan inclosos també en aquest barri de Sant Ildefons, un barri molt dens, amb edificis molt alts, i on, tot i que aquí és una zona ombrívola perquè els propis edificis fan ombra, sí que és veritat que
que tenen poc espais verds, poques superfícies verdes, i vam afegir força biodiversitat en aquest parterre, que hi ha un altre molt similar a aquest. I aquí, com veieu, tenim les fotos de com era l'abans. És veritat que aquí es veuen força ombres, però hi ha també zona on no hi havia tant d'arbrat. I, a més, el que tenim és això, són aquests arbres petitets que portaven molts anys plantats, que havien quedat molt petits i que sembla, també tenim, si veiem fotos del després i del final, hem posat fotos del 25, quan es va fer la plantada, quan es va fer l'actuació, i aquesta altra tot just la vam fer aquest mes, fa uns dies, per veure com havien desenvolupat tota aquesta vegetació i com amb el temps vas veient que l'evolució fa que al final tinguem espais molt més confortables. Aquest trasti? Sí, perdona. I ara, sisplau, Cristina, quan vulguis, si ens expliques l'experiència de Sant Feliu de Llobregat. Gràcies per venir. Hola, bon dia. Bé, és un plaer, gràcies per convidar-me i veure tots aquests companys que tinc aquí, que vaig veient cares. A veure, l'experiència de Sant Feliu és una experiència que té poc de tècnic i molt d'educatiu, perquè des de fa ja 20 anys Sant Feliu ha apostat sobretot per centrar la transformació de la ciutat a partir de la transformació dels infants i joves de la ciutat. Llavors, això ho fem sempre gràcies als recursos que ens ofereix el catàleg, amb aquest suport de la Diputació. Podem dur a terme tot aquest suport a les escoles i després, com la cirereta, ha sigut l'adaptar clima, perquè ens ha permès fer realitat aquest somni que tenien els nanos de fer uns espais dins els seus patis biodiversos i que fessin una mica de refugi climàtic. Aleshores, a veure si puc... Res, el que us comentava, Sant Feliu té una oficina de serveis ambientals que va néixer arrel dels processos participatius d'Agenda 21, una mica amb la idea de dinamitzar tot el que és les polítiques mediambientals en tots els sectors de la població. Però, com us he dit, el nostre principal objectiu i on ens hem focalitzat des de fa 20 anys és en transformar infants i joves de la ciutat i especialment fer-ho a través de l'educació formal. Per això vam començar tenint 2 centres educatius que venien del programa Escoles Verdes i hem anat treballant fins que hem aconseguit els 19 centres educatius, o sigui que això són totes les escoles del municipi, des de bressol fins a les escoles d'adults, vinculades amb les seves 7.000, quasi 8.000 famílies al darrere, intentant treballar per millorar els problemes ambientals de Sant Feliu. Llavors, el funcionament que tenim és aquest. Les escoles detecten un problema socioambiental de la ciutat i treballen en xarxa per intentar fer alguna actuació conjunta per tal de millorar-lo. Aquest és el funcionament que des de fa ja molts anys duem a terme. En aquest cas, el que vam intentar, mireu, cada escola, com ja sabeu, fa les seves accions a nivell ambiental, però intentem que aquestes accions que us comento estiguin vinculades a una política municipal, de manera que fem un tàndem i ens ajudem mútuament. Les escoles ens ajuden a impulsar les polítiques municipals i al revés, també ens donen idees per impulsar polítiques municipals. És a dir, aquest tàndem és el que hem treballat molts temes, des de temes d'alimentació, temes de mobilitat, ja tenim molts exemples al llarg d'aquests anys, i el que us venim a explicar avui ve de... vam intentar fer realitat el tema de la creació de refugis bioclimàtics a l'entorn urbà, que ja sortia d'una necessitat de l'agenda urbana, de la qual som municipi pilot. Llavors, agafant aquesta idea nostra, tècnica, que era necessari cada vegada, tot el que heu comentat, de crear refugis bioclimàtics en tot l'entorn de la ciutat, vam plantejar el problema de com afectava el canvi climàtic als patis escolars perquè fossin els mateixos nois i noies els que arribessin a la mateixa conclusió, que el que havíem de fer era això. I com ho vam fer, això? Durant 3 cursos. El primer curs el que vam fer va ser plantejar-los la necessitat de
veure com el canvi climàtic estava afectant ja no només el món, una mica com el Francesc ens ha explicat, i després a Sant Feliu. Aquestes conseqüències que estava tenint el canvi climàtic, com es veien reflectides als seus patis. I amb el grup de professorat vam crear unes situacions d'aprenentatge, que pels que no esteu molt avasats amb el món educatiu són com les unitats didàctiques antigues, en les que els alumnes diagnostiquessin com es veien les conseqüències del canvi climàtic en el seu pati i què es podia fer per solucionar allò. I aquí ens vam acompanyar de les companyes de Glòbuls Vermell, que ens van ajudar també amb aquest procés, i els nanos el que van identificar és que el que calia era fer uns patis perquè poguessin mitigar una mica aquests efectes. Clar, els patis, com sabeu, molts són extensions de formigó amb molta pista esportiva i això era com un repte molt difícil i molt car. Però ells el que van dir va ser, doncs comencem per un espai petit. Comencem. Què van fer? Van diagnosticar la biodiversitat del pati i van veure que en aquelles zones on hi havia més vegetació també hi havia més vida. Hi havia més insectes, hi havia més ocells, i, clar, conclusió fàcil. Si el pati és més verd, atraiem més biodiversitat, retenim més aigua, l'espai és més... Van arribar a aquesta conclusió. Per tant, vinga, anem a veure si podem dissenyar un espai en el pati que sigui així. Això ho vam fer al primer curs. Aquí encara no teníem l'adaptaclima, per tant, nosaltres anàvem fent. Vam fer un acte de fe, vam dir que ho arribarem. Les escoles ens deien, però voleu dir? Nosaltres, sí, vinga, va, seguim. Els nanos es van imaginar un espai així, un espai petit en el que poguéssim tenir espècies que traiessin la biodiversitat, en el qual es pogués generar aquest espai d'humitat i d'espai d'estada més confortable i que això, una mica bevent del projecte també germà que l'Ajuntament de Barcelona també ha dut a terme, doncs que també es pogués aprofitar l'aigua, combinar aquestes mesures de zones d'estada, zones blaves i zones verdes. I veieu que els nanos es van començar a imaginar com seria aquest espai. Al segon curs ja vam començar a fer més aquest estudi de biodiversitat per saber quines plantes hi havíem de posar en aquest espai, perquè, clar, si volíem que els nanos dissenyessin el refugi, havíem de saber quines plantes posar-hi. I, per tant, vam treballar tota la part de quines espècies vegetals són més favorables amb el nostre context mediterrani. Aquí ens va ajudar l'Arnau Amat amb el projecte Patis biodiversos i vam estar tot el segon any fent això. I aquí ja va arribar l'adaptaclima, ja vam començar a veure que això podria ser realitat d'alguna manera. Quan ja teníem les espècies que havíem de plantar clares, ens va passar un problema i és que no les podíem plantar perquè no podíem regar. Per tant, els alumnes es van trobar amb la dificultat de dir, vale, ara tot això que anàvem a plantar ja no ho podem plantar perquè no podem regar. I aquí va ser com tot l'últim any ja de veure com els patis els havíem d'adaptar per recollir el màxim d'aigua possible perquè després, en contextos com aquest de sequera, poguéssim regar. I aquí les escoles van estar treballant aquesta part de la sequera. Finalment, i gràcies en part a l'ajuda d'Adaptaclima, vam aconseguir transformar el que els nanos s'havien imaginat, ho hem aconseguit transformar amb les 7 escoles públiques. Us he de dir que també tenim escoles concertades, també tenim instituts, i aquí el que hem fet ha estat que els nanos han dissenyat actuacions més senzilles en les que l'Ajuntament feia una sessió de material, jardins de papallones, taules de pícnic, espais de... Però les actuacions més grans, evidentment, han estat amb les escoles públiques. I una mica veieu el canvi d'aquestes escoles tan dures amb tot aquest disseny que havien pensat els nanos. Respecte a la part de l'adaptaclima, amb la part més econòmica, l'actuació en global del disseny dels refugis i la seva implementació ha estat d'uns 100.000 euros, en els quals Adaptaclima ens ha proporcionat aquests 75.000, però també el que ho deia abans, fer menció a les ajudes del catàleg, que si no tots aquests processos educatius no haguessin pogut ser realitat, i també inversió pròpia de l'Ajuntament, que, com deia abans l'Elisenda, això ha mogut altres coses, ha provocat que l'Ajuntament apostés per això. I res, una mica les dificultats bàsiques han estat que vam començar a caminar sense saber que tindríem aquesta ajuda, però això no ens ha fet mai enrere.
una mica el mix d'escoles, perquè no a totes les escoles els hi pots donar els mateixos recursos, perquè no són pròpies a nivell municipal, però hem anat trobant una mica la solució i sobretot centrar-nos en el que, més enllà de que al final les escoles tinguin una pèrgola o no la tinguin, tot el que la riquesa d'aquest projecte, segons creiem, és tot el procés que han fet els nois i noies i les seves comunitats educatives. I després, això ja és més a nivell personal, clar, jo estic a l'àrea d'educació ambiental, dintre de medi ambient, i clar, doncs has de començar a mobilitzar un munt d'actors que estan al voltant d'aquest projecte, i una cosa que pot semblar tan senzilla com que siguin els propis nanos els que plantin les plantes que ells s'han imaginat, que ells han decidit i que ells després tindran al seu pati, doncs ha sigut com molt difícil, perquè és clar, que no, els nens plantaran, però si les plantaran tortes. I dius, doncs ja les posarem rectes, no passa res, vull dir, però això ha sigut dificilíssim, però al final ho hem aconseguit, una mica tornar el protagonisme a qui en realitat creiem que ha de tenir el protagonisme i a qui el tindran uns anys, que són ells i elles. I només ja per acabar, us volia posar un vídeo resum perquè us feu una idea de tot el procés, que res, molt curtet, i així ja... No sé si el podeu posar... Moltes gràcies, Cristina, per la presentació de l'experiència de Sant Feliu i convidem l'altra Cristina que ens explicarà el projecte d'ombreig i naturalització en espai públic de Palafolls. Gràcies, Cristina, quan vulguis. Primer, donar-vos les gràcies per convidar-nos. Estem molt contents i ens fa molta il·lusió perquè és un projecte que hem treballat des de l'àrea d'educació, l'àrea de medi ambient i urbanisme, conjuntament, i hem vist el resultat i els nens gaudeixen molt als patis. Llavors, això és satisfactori. He dit espai públic, eren patis, perdona. Antecedents. Nosaltres, quan vam tenir la subvenció sobre la taula,
vam pensar que els patis de les dues escoles de primària que tenim al municipi i de la llar d'infants serien el millor lloc on podríem invertir aquests diners. Per tant, ens vam sentar amb les direccions dels centres educatius i els vam demanar que ens fessin una llista de desitjos. Què volien pels patis pels seus infants al final, perquè nosaltres podem fer la feina, els hi podem adaptar l'espai, però els que ho gaudeixen són els infants. Ens van fer una llista molt llarga i amb l'ajuda del Globus Verd vam redactar un projecte que vam dividir en 3 fases. La primera, l'escola Les Ferreries, la segona, l'escola Masprat i la llar d'infants municipals Palafollets. Què va passar? Que la llista de desitjos era molt més llarga del que realment podíem fer. I d'aquests 3 paquets en vam fer diferents paquets petits que anirem desenvolupant a mesura que realment es pugui. L'objectiu, renaturalitzar uns patis molt poc verds, és a dir, que els estius són molt calorosos, que poden gaudir o que podien gaudir molt poc i que al final l'aprenentatge actiu que es pot treure d'aquests espais es reduïa a una temporada molt curta de l'any. L'objectiu, esdevenir refugis climàtics, proporcionar un entorn natural per l'immersió dels petits i descobriment actiu dels més grans, augmentar la cobertura vegetal per afavorir la biodiversitat i una cosa que també ens preocupava era la implementació dels sistemes urbans de drenatge. Tenim patis amb sauló, molt durs, que quan plou ens passava com a vosaltres, molts regarots, l'aigua feia malbé aquí i allà, s'havia de córrer anar-ho a arreglar i volíem mirar de donar-li una mica aquesta volta. Tenim el pati de l'escola Ferreries, que hem actuat a l'accés i en un dels patis interns que era desèrtic, era tot sauló, amb un arbre i una pila de rodes. L'entrada era una catifa verda on els infants hi passaven, però ningú s'hi aturava, ningú se'l mirava, ningú era conscient del que teníem. A l'escola Masprats, aquesta escola té un pati molt dur, una pista de formigó enorme, que ens costarà molt donar-li la volta i tornar-la verda. I a la llar d'infants ens passava una mica com a l'escola Ferreries. Teníem una entrada molt marró, però poc atractiva, on únicament servia per aparcar cotxets i ningú se la mirava. I afortunadament tenim un pati principal molt, molt gran i un pati d'hivern que fan servir a l'hivern i poc més. Llavors volíem connectar-ho. Això, a l'escola Ferreries, a l'entrada hem incrementat el verd, hem col·locat taules de pícnic, un hotel d'insectes que més que un hotel sembla un palau. Els nens per sort estan molt contents. I en aquell pati que tenien de sauló amb un trist arbre i una pila de rodes que utilitzaven com a joc, doncs hem creat un bosc amb arbres fruiters. Hem plantat molta vegetació, hem generat unes zones de filtracions d'aigua amb rases, amb graves, per afavorir aquesta aigua de pluja, anar-la infiltrant. Hem col·locat unes àrees de pícnic i per afavorir el joc simbòlic i les zones de reunions hem muntat un tipi i hi ha diferents tipus de paviments que als infants els serveixen per investigar. Ells, al final, a vegades ens pensem que aquelles coses que no els cridaran l'atenció, doncs els veus molts cops que es treuen les sabates i van descalços. I això és diferent. A l'escola Masprats, d'acord amb el seu projecte educatiu,
ens van demanar que ells utilitzaven molt el sorral, que era una de les peces claus d'aquell pati, i que el sorral que tenien era petit, que no s'acaba d'adaptar, que els nens hi jugaven, però necessitarien una millora i ens van demanar que l'ampliéssim, que l'adaptéssim, que és una escola on tenim nens amb dificultats de mobilitat, hi ha nens amb cadires de rodes, ens demanaven que hi poguéssim accedir, que fos una zona on tots els infants hi poguessin gaudir. I també ens demanaven que una de les grades de tot aquest paviment de formigó, que intentéssim començar a donar-li la volta. Llavors, donar-li la volta com? Que fossin més accessibles, hem generat unes escales que no teníem i que les diferències de nivell que hi havia, que als nens els costava salvar-les i que això els generava petits problemes, que intentéssim millorar-ho. I crec que ho hem aconseguit. I a la llar d'infants tenim aquesta entrada que era molt trista. Hem instal·lat 2 taules de pícnic on els infants gaudeixen a l'entrada, a la sortida i durant les estades allà. He de dir que quan vam acabar les obres vam anar a veure els 3 centres i quan vam arribar a la llar d'infants vam trobar una família que acabava de sortir amb un infant que hauria de tenir entre 1 i 2 anys, sentats a la taula de pícnic explicant què havia fet. Llavors, va ser, crec, un dels millors regals que podíem haver vist aquell dia quan vam arribar allà. I hem incrementat el verd, que no hi érem. Com l'hem incrementat? Tenim un lateral on hem fet una plantació i hem generat una zona d'ombra sota aquestes taules amb uns tensors i uns puntals metàl·lics que al final es convertiran en una malla verda. Ens costarà una mica perquè necessita el seu temps, però ja està agafant forma. I a la zona dels patis, com no podia ser d'altra manera en una llar d'infants, hem creat un sorral i una tanca vegetal que ens separa el que és el pati principal amb el pati d'hivern. És una zona on els nens van d'un costat a l'altre, ells autònomament, i disfruten tant d'un costat com de l'altre. La subvenció que hem rebut és de 75.000 euros i l'Ajuntament ha fet una aportació d'una mica més de 39.000 euros. Els hem repartit de manera més o menys igual a les 2 escoles de primària i a la llar d'infants l'import és una mica inferior, degut a que l'any anterior ja havíem generat zones d'ombra amb tendals perquè és un pati molt gran i si no ens trobàvem que els infants no podien sortir a partir de les 10 del matí a l'estiu a jugar al pati. I us ensenyo algunes fotos. Tenim a l'Escola de les Ferreries, el Jardí de Papallones, això és com ho teníem abans, era una zona verda, res més. Quan vam anar treballant hem generat un caminet amb pedres i hem plantat tota la vora, amb arbres. I el que tenim ara és això. Aquí tenim l'hotel de Papallones, que com veieu la proporció és bastant gran i els nens estan encantadíssims perquè al final estan utilitzant aquest espai com una aula més. Per ells és una aula, surten al pati, les mestres fan classe aquí fora, els infants d'educació infantil que tenen les aules aquí utilitzen aquest espai com a zona de pati, els grans estan a la zona de darrere. I a la part que us parlava del jardí comestible teníem aquest pati amb rodes i aquest arbre aquí que anava sobrevisquent com podia. Vam fer un gran moviment de terres, com podeu veure, i ara aquest arbre que estava sol és aquest d'aquí, que té un tipi amb una zona de pedres, una àgora, diferents taules de pícnic per seure i molts arbres fruiters.
A l'escola Masprats, el sorral que teníem era aquest. Els infants jugaven com podien. La rampa per accedir a aquesta zona del sorral era una rampa de formigó. I hem creat rases d'infiltració. Hem millorat les grades que teníem de formigó. I ara tenim un sorral ben delimitat, amb una rampa ben adaptada, que els nens amb cadires de rodes hi poden accedir. Hem generat una zona per poder seure i gaudir no tant del joc al sorral, sinó també de parlar, d'explicar, d'aquells moments que tenen els infants a l'hora del pati, que no sempre és joc, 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 a vegades també necessiten seure i descansar. I hem començat a millorar les grades de la zona que tenim a la pista. I per últim, la llar d'infants. La llar d'infants tenim el pati principal, que abans el teníem delimitat amb una tanca de fusta, tancat, amb unes portes que els infants no es podien moure d'un costat a l'altre. Aquesta és l'entrada, que com veieu el verd és bastant... no el veiem. Què hem fet en el pati interior? Hem generat el sorral. Tot això verd són les àrees de plantació. Aquí hem generat una zona de pas entre un costat i l'altre. I el resultat ha estat aquest. Tenim zones, una tanca vegetal que delimita un espai de l'altre, els dos patis, perquè les educadores ens demanaven tenir molt clar la separació entre el pati principal i el pati d'hivern, i un gran sorral que el disfruten força. Llavors, a la zona d'entrada hem generat una pèrgola. Aquesta pèrgola, com podeu veure amb el resultat, l'objectiu és que acabi sent tot un ombra amb vegetació i que també pugui arribar a ser una aula d'aquelles que els infants més grans, perquè aquesta edat és difícil també tenir-los molta estona sentats, però els que ja acaben aquest cicle, que puguin venir aquí, experimentar amb totes les plantes que hi ha, olors, i puguin entrar una mica ja en el que serà el rol que tindran el següent any. I ja està. Gràcies. Moltíssimes gràcies a les quatre. Jo crec que a banda de l'excel·lència tècnica és emocionant, no? Jo crec que tothom que treballa a l'administració pública el que volem és veure resultats, no? I veure que al final el que fem serveix per millorar la qualitat de vida de les persones, que és el nostre objectiu últim. Moltíssimes gràcies i sé que algun salt em matarà, però heu vingut fins aquí, sou realment les persones que esteu i jo no puc estar-me'n en 30 segons, però molt breument, amb la vostra experiència després del que heu fet amb aquest programa per continuar, perquè estem aquí pensant que això és el començament, en 30 segons, és a dir, la inversió és la clau de volta, és a dir, ara mateix per dir això ha d'anar creixent, quin penseu que és potser la baula, la palanca que necessiteu perquè aquest tipus de projectes en el futur acabin sent normals, part de la feina diària de tots els municipis? Molt breument, sé que és un atracament, però no puc evitar tenir persones com vosaltres, amb l'experiència en aquest àmbit. Jo penso que els recursos sempre ajuden i jo us anava a demanar una altra data de clima. No sé si està previst o no, però jo penso que això segur que tots direm que sí, no? Podem aixecar la mà i... Apuntem. Ho apunteu, vinga. Passa, Mireia. Sí, bueno, per suposat sí que la inversió és important. De vegades tenim com les idees, tenim les propostes de ciutadania i a poc, com deien, es va executant a mesura que tens possibilitats. Però bé, igualment anem treballant. Mentre no arriben, seguim fent i seguim proposant. En el meu cas és com molt evident perquè la necessitat estava creada però els recursos no hi eren. Llavors, clar,
si fem participar la ciutadania, si fem creure als nanos que poden canviar coses i després no els donem els recursos necessaris perquè això passi, no? I el nano que ha participat veu que ha canviat alguna cosa, per mi això és el gran valor que estem fent. Més enllà d'invertir en el resultat, estem invertint en que aquella persona cregui que pot canviar coses i això és per mi la diferència més gran i com el potencial que tenim més com a administració, perquè tenim una ciutadania molt desconnectada dels processos de canvi públics, que està molt... I llavors, si subvencions així ens poden ajudar a dir mira, el que tu havies pensat pot ser veritat, doncs és la clau, crec. Jo estic amb elles, jo crec que els recursos són bàsics i, per exemple, per part nostra, aquests recursos ens ajudaran a acabar de desenvolupar aquest projecte del que hem executat una primera fase i que les escoles estan amb moltes ganes perquè s'acabi d'executar al 100%. Llavors, els recursos són bàsics. Molt bé, prenem nota. Moltíssimes gràcies, de debò. De nou a les 4.